El meu treball de final de grau és una recerca qualitativa que se centra una mica en analitzar com els canvis jurídics i socials marcats per esdeveniments com ara va ser la Manada, el cas de la Manada, com han impactat aquests casos i aquests canvis jurídics i socials en com fem intervencions socioeducatives en l'àmbit de la prevenció de la violència sexual. Llavors, a través d'entrevistes, diverses entrevistes, crec que van ser al final 10 o així, 10 entrevistes a professionals de l'àmbit social, investigo i analitzo una mica com elles consideren com ha canviat aquest paradigma d'intervenció, no? Arrel d'aquests casos, no? I com apareixen aquí eines tan potents com l'educació sexual integral, que és una de les que més valor i transformació li donen a aquest treball. Aquest treball respon, evidentment, en primer lloc, a una necessitat com de comprendre la realitat, no? Una realitat que m'atravessa, a més, no? Com a dona jove i com a estudiant d'educació social, ara ja educadora social. Llavors, en primer lloc, doncs, perquè vaig considerar que un esdeveniment com la Manada va ser un punt d'inflexió, no? En la nostra societat. Llavors, a partir de veure això, vaig voler veure si aquest esdeveniment realment, a més de traduir-se i canviar de l'esfera privada, que diguem, a un debat públic, no? Això va donar lloc a un canvi amb lleis, no? Però volia veure si això realment també es traduïa en veure un canvi en les nostres pràctiques socioeducatives, no? I a veure si això donava lloc a noves prevencions més adequades al temps que estàvem vivint, no? I llavors això va ser realment el que em va motivar i el que vaig gaudir molt fent el treball, finalment, així que sé que no em vaig equivocar tirant per aquí. Com a educadora, al final, el que volia veure era això, si aquesta traducció s'estava donant en l'àmbit educatiu i crec que va donar molt bons resultats i vam veure que sí, així que va ser molt potent, la veritat, sí. Principalment, jo crec que el valor més important que ha quedat del meu treball de fi de grau és el valor tan gran que li he pogut donar, no? amb totes les veus que he pogut recol·lectar de l'àmbit, el valor tan gran que li he pogut donar a l'eina de l'educació sexual integral. No? Crec que és una eina que està sorgint ara, que encara no se sap ben bé, no? Que molta gent li té una mica com de rebuig, no? Perquè es pensen que és com parlar de coses que no s'han de parlar amb infants o amb adolescents que encara estan en una edat així molt temprana, no? Podríem dir. Però amb aquest treball crec que el gran valor que he pogut descobrir, no? És el valor transformador realment que té aquesta eina, no? I veure com les professionals, totes sense conèixer-se, no? I totes tenint el seu perfil una mica així diferent dins de l'àmbit, han pogut donar el valor a aquesta eina, sobretot com a base per fomentar valors tan importants com pot ser l'autoconeixement, l'autoestima, no? I en moments una mica més avançats, doncs, poder parlar del consentiment, no? Però amb una base de plaer, no? De poder començar a parlar de conceptes com que el plaer és la base del consentiment i no altres coses. I llavors crec que és una eina tan versàtil, tan gran i tan potent que és un gran valor, jo crec, en l'educació social i en l'educació en general. I això, que és molt potent i molt transformadora. Resumint una mica, no? Perquè és això, ha passat molt de temps de que he finalitzat aquest treball i com t'he dit abans, jo crec que m'ha seguit, no? Se forma part com de la meva identitat ja, del que he pogut treballar i del que he acabat sent com a educadora. Llavors jo crec que m'emporto primer una mirada més crítica, fins i tot que abans, no? De tenir clar que amb la investigació que he pogut fer amb aquesta recerca, que les lleis per si soles no canvien les realitats, o almenys si no van acompanyades d'una educació, no? Que la importància de l'educació avui en dia i de trencar aquests rebuig, no? De que l'educació sexual no és només parlar-li a un nen de 5 anys que es posi un preservatiu, no estem dient això, no? Estem parlant d'anar molt més enllà i trencar una mica de tabús del que significa l'educació sexual integral. Llavors això, que les lleis per si soles no canvien realitats, sinó van acompanyades d'una educació que les raspalli i que vagi a l'arrel del problema, com pot ser la nostra
estructura social, no? Que, bueno, com ja dic en el treball, és evidentment encara molt patriarcal, no? I llavors hem d'anar a aquestes bases. I per altra banda, per no quedar-me com aquest mal regust, sí que també m'ha donat una mirada molt esperançadora, no? Perquè he parlat amb moltes professionals molt potents de diferents àmbits o mirades i totes m'han donat com aquesta esperança de que realment l'educació sexual integral és una eina tan potent i sobretot de canvi real, no? Que estem veient que és una eina que funciona i que ens dona canvis reals, que ens dona infants més conscients, protegits i que això a la llarga jo crec que donarà molts bons resultats. Llavors, bueno, crec que passant una mica del negativisme, no? I d'aquesta mirada tan crítica m'ha donat aquesta esperança de dir, bueno, molt a poc, però anem pel bon camí.